Molt bona tarda a tothom. Un fort aplaudiment pels Reis Mags de l'Orient que han vingut a la nostra vila. Endavant, Melchor. Gaspar, ho sento. Sento, Melchor. Us heu portat bé? Sí! Doncs aquesta nit passarem per totes les cases, però heu d'estar dormint. I en Melchor, en Baltasar i jo, en Gaspar, deixarem els vostres regals sota de l'arbre. Estem molt agraïts per la benvinguda que cada any tenim a Castellà. Per això creiem que mereixeu tots els regals que carreguem des de l'Orient. Visca els Reis Mags d'Orient i visca Castellà.